però és molt bé, va, tranquil. Silenci! Rodem! Com tu i el director teniu a pàgina web. Queda clar. I així, per casualitats de la vida, no sabràs pas on és en Rasponi. En Federico Rasponi. Respon. Ens va deixar l'altre dia. Sol. Qui ho hagués dit? Ara penso en tots els moments quan estàvem visitant Pisa i Florència. Mai m'hagués imaginat tot el que podria haver passat. És que per què a mi? No el voldré interrompre, ara que està en el moment més dramàtic de la narració, però així per casualitats de la vida l'he vist aquest matí i estava ben decidit en conquistar la Clarissa. Però què et fa tant, noi? Si us he sentit des del carrer. Vols callar? Però tu has vist com l'enterraven? Calla, que ha estat tot un somni. No m'ho puc creure. Sí. Jo me'n vaig al psicòleg, ja, ara mateix. Si Federic està viu i a Venècia i hauré d'anar a Turín a buscar la Beatriz. Espera, Florindo, que t'acompanyo. Porten un lío tot el dia mamonats pel cony de director que m'està amargant i a sobre no cobrarem ni una merda.